Mira, vaig a contar una anècdota que mos passà. Estàvem en Pasqua, érem prou jovenets, 18 a 9 anys. Estàvem en la granja d'una amiga i, bueno, a la vesprada es ficarem a jugar a la Ouija. En aquest moment que estem jugant, estem ahí tots mig assustats, comenten, si hi ha per ahí algú que aparega. I en aquest moment, sense fer gaire i sense res, s'obren les finestres. Bueno, el susto que es pegarem, es ficarem tots en un raconet. I de la por que teníem, havíem anat a la Pasqua pues, bueno, en cotxes perquè estava a les afores, en una moto. Teníem tanta por que al final, com ja era de nit i de més, anàvem tots en 600, tots allà apretadets perquè estàvem assustats. I bueno, és una cosa que recordem que pareixia que era de veres, però bueno, ara sabem que no, i la veritat és que ho recordem amb molta gràcia.